Van vespre editari i d'ací ja duen una estoneta que han començat amb aquest sushi. Estan repartits en diferents grups, amb un cap de cuina cada grup. Hi ha l'equip lletuga, l'equip tomàtiga, molt divertit, Vitari. I avui aprenen, sí, sí, a fer sushi perquè cada darrer taller de mes ve un convidat especial. I en aquest cas ha estat en Tomeu Martí, que els hi ensenya a fer aquest sushi. Bon vespre, Tomeu. Bon vespre, com anem? Què és el primer que els hi has dit per fer aquest sushi? El més important. El més important és intentar treure, saber tractar un poc l'arròs. Vale? Que és un poc la base de sushi, és tenir un bon arròs, que sigui un bon arròs, que no sigui molt pastós, i sobretot que sigui fàcil per ells poder manipular-lo. Perquè què és el que els hi costa més, estàs veient? Home, el que estic veient és estirar un poc l'arròs, fer feina amb ell, és un arròs que és un poc aferradís, té un poc de sucre, s'aferra un poc a les mans, i clar, això els dificulta. Com veus, hi ha arròs per tot, que això és el divertit, però també, però bueno, és un taller per nins i sobretot que s'estan passant bé, que és el més important. Clar, de fet, el sushi, l'especial és l'arròs, clar. Claro, sí, sí, sí. Fora midó. Aquí està, nosaltres tenim un arròs japonès, l'he ensenyat a llevar el midó, com heu vist tantes, sobretot per el tema de coure-lo, que és un poble més complicat. Coure un bon arròs i aconseguir un arròs que estigui sempre al dent, perquè si ja tenim un arròs fet amb una pasta, quan l'estirem ja serà a la boca, serà incomestible. I també amb el que està alineat és important, no? Sí, bueno, nosaltres fem una mescla personal de vinagre, sal, sucre i aigua, que també això és un poc a cada maestrillo o librillo, saps? És un poc el condiment que a cada restaurant tenim un poc secret. Clar, clar. I també ja per anar acabant, la dieta japonesa és una de les més sanes, mengen l'aliment base, que és el peix, per tant... Sobretot que no hi ha grasses, no hi ha grasses extres, sinó simplement la pròpia grassa del peix, són grasses saturades que se poden digerir perfectament pel cos. Tot i que avui, Tomeu, no t'has oblidat que és per nins. Bueno, avui hem fet una excepció, hem fet un hot roll. Doc, que és un d'això, que és un d'això de salsitxa, un pot de formatge, salsa rosa, per ells que es divertiquen, al final és un poble que se tracta que després mongin, perquè al final... Tomeu, idò, moltes gràcies. Vaig a demanar algun d'aquests nines, per exemple, gràcies, Tomeu, aquí aquesta nina que ja va per s'empletat, perquè avui en Tomeu també es puntuarà. Arbi, quina cosa més guapa, conta-nos. Marga. Marga, mem, què saps de sushi? Què vos ha ensenyat? En Tomeu. Que l'arròs té el midó i l'han de llevar amb aigua. Molt bé. I que ens han de posar aigua a les mans perquè l'arròs no s'aferra. Exacte, molt bé, perquè l'arròs com té sucre se'ls hi aferra. Clar. I també és una mica així divertit, però clar, no s'ha d'aferrar. Moltes gràcies, te deixem continuar. I mira, Vitari, per aquí també... Més nines, encara alguns han d'enrotllar aquest sushi. Ai, ai, això és el que és el més complicat. Mira, ara m'anirà bé... Sí, sí, que és el més difícil. M'anirà bé aquesta nina que ja el té acabat, però a mi si se'n recorda, perquè ho enrotllen amb això, si no vaig malament, que sí, lots. I com se n'anam això? En Tomeu us ha dit el nom. Ai. Ara no se'n recorden. Ai. Makisu. I amb aquesta, diríem, aquest pas de bambú ho van enrotllant. Mira, Vitari, nosaltres fem una cosa, mos quedam aquí i després veiem qui guanya i res, i els aprovam també i a veure si estan bons aquest sushi de salsitxa.